Sabies que a Espanya les famílies aportem el 84% del que es recapta a través d'impostos? Encara que no totes contribuïm i es beneficiem per igual. Quan mirem aquesta realitat amb altres ulleres, ens adonem que alguns impostos, com l'IVA, l'IRPF o l'IBI, poden afectar més les dones. Imagina que a partir de demà hagueres de pagar més car el desodorant o les fulles d'afeitar pel simple fet de ser home. A què no seria just? Això és el que passa amb els productes d'higiene femenina. El sistema fiscal ens penalitza i no té en compte que, en general, som nosaltres qui tenim salaris inferiors, treballs més precaris, representem el 81% de les llars monoparentals i assumim majoritàriament les faenes de casa i cures, la qual cosa comporta un elevat cost físic i emocional, però també econòmic. Per a transformar aquesta situació, els governs han de canviar la seva mirada i revisar el sistema fiscal per a dissenyar, planificar i recaptar amb justícia de gènere, garantint una inversió suficient en polítiques que fomenten la igualtat d'oportunitats i milloren els serveis públics per a les cures, com a guarderies i atenció a la dependència. I tu, què penses?